l'ermita de la Mare de Déu del Mont Carmel, dona nom al barri, i té l'origen a mitjans del segle XIX, concretament el 1864, quan un ermità anomenat Miquel Viladoms va fundar i crear doncs, aquesta ermita situada a la vessant de la muntanya coneguda en aquell moment del Turó de Can Móra, per una masia que hi havia a prop, però posteriorment ja es va popularitzar amb el nom de la muntanya Pelada i fins i tot amb el nom de la muntanya del Carmel. A mitjans i a principis dels anys 30, quan ja va ser dedicada com a capella a aquesta ermita, amb arribada de la guerra doncs va ser saquejada i incendiada. Fins i tot aquí han recordat el mossèn que també va ser assassinat doncs, l'any 36. Després de la Guerra Civil va coincidir amb una època de forts fluxos migratoris. Les mides de la pròpia ermita es van anar quedant petites i en aquest cas es va haver de construir anys més tard, a mitjans dels 80, una nova parròquia on fins i tot també els propis veïns, en dedicació a la Mare de Déu del Carme, van fins i tot col·laborar amb algun tipus de tasca, de suport als propis arquitectes constructors d'aquest edifici. I doncs l'ermita, l'església, va esdevenir clau pel desenvolupament social, cultural, creant molt teixit associatiu, comunitats que fins als nostres dies estan duent una tasca important pel barri.